Avui recomanem una novel·la que pot agradar als lectors i lectores joves. Es titula de Quan Hitler va robar el conill rosa i el va escriure Judith Kerr i es va publicar per primera vegada l'any 1971. Explica la història d'Anna i Max, d'Anna, la nena de 9 anys, que és la protagonista de la història, i el seu germà Max, de 12, que viuen a Berlín, en el moment en què els nazis estan arribant al poder. El seu pare és un periodista de molt nom, en una bona situació, però havia sigut molt crític amb els nazis. Llavors el posen en el punt de mira i han de marxar d'Alemanya. En principi es plantegen marxar temporalment i se'n van a Suïssa. Llavors no s'emporten gaires coses de la casa, pensen que ja els hi enviaran, però finalment totes aquelles coses es queden allà en aquella casa. Entre d'altres es queden la majoria de les seves joguines, com el conill rosa del títol, un conill de peluix. Es queda, per tant, una part de la seva infantesa es queda a Alemanya. La família de l'Anna primer viatja a Suïssa, després anirà a França i després finalment fan un viatge a Anglaterra que representa que és el final de la novel·la, però que és l'inici de la segona part d'aquesta trilogia que va escriure Judith Kerr. Aquesta novel·la la va escriure Judith Kerr per explicar als seus propis fills com havia sigut la seva infantesa. I és que en part és autobiogràfica, perquè la família de Judith Kerr va haver de fer aquest recorregut. El seu pare també era un periodista que es va haver de refugiar a un altre país i van passar primer per Suïssa, per França i després a Anglaterra. Llavors volia que els seus propis fills coneguessin la seva història. És una novel·la molt commovedora, molt tendra, escrita en tercera persona, amb un narrador en tercera persona, però amb el punt de vista de la nena, de l'Anna, que han de viure dificultats, però les encaren d'una manera molt tendra, amb ulls d'infant, i que malgrat que es va escriure fa 40 anys, que està en el context del nazisme, del període d'entreguerres, d'Europa, crec que és d'actualitat perquè moltes famílies encara han de refugiar-se a altres països, han de viure les dificultats que viuen l'Anna i el Max per començar una nova escola, aprendre un nou idioma, i per tant pot agradar molt encara en l'actualitat. La trobareu tant en català com en castellà a la Biblioteca Can Butjosa.